Catalans, catalanes, mallorquins, espanyols, europeus, benvinguts tots representants mundials de la condició humana. Em feia molta il·lusió dir això perquè en aquesta obra jo no xerro mai, sempre xerra la meva companya. I volia presentar-vos jo, que mai tenc veu, Dalià Mort. Dalià Mort és una obra de La Llarga, és una companyia que viu entre Girona i Mallorca. Som dues creadores novelles i van crear Dalià Mort, una obra que es basa en les darreres hores de mort de Salvador Dalí, així com nosaltres les imaginem i com nosaltres les volem compartir. És un espectacle bufó, molt visual, és una marranada, és un noi, és una anada d'olla, és una... Va, és que l'hauríeu de veure. Realment no hi ha res que jo pugui dir que sigui millor que el que podeu veure. I hi ha molta cuixa, molta cuixa. No és que s'hagi de vendre així, però hi ha molta cuixa, de veres, perquè jo tinc molta cuixa. I bé, si voleu contactar amb jo per saber una mica més de Dalí i que sigui un espectacle que pugui anar a tots els teatres que per aquí estan representats, Joana Peralta. 662 04 13 30 o per aquí per la Mostra del Coll o a joana.p de Pamplona o de Peralta bibiloni@gmail.com joana.pbibiloni@gmail.com. Ara sí, definitivament i per sempre, contractau Dalí.